Durant el mes d'agost, l'Ajuntament de Cardedeu va decidir reduir l'atenció en el servei de pediatria i la guàrdia nocturna, una mesura que sembla coherent perquè la població estacional disminueix durant l'estiu, però el Partit Popular va rebre algunes queixes al respecte. Després d'això hi va començar a haver-hi algunes queixes, algunes ens han arribat directament, d'altres ens anem assabentant nosaltres investigant una miqueta, i sí que hi havia una miqueta una sensació que el servei podia estar minvat, que les cues podien augmentar, hi havia una miqueta de malestar entre la gent perquè a vegades acudien al CAP, poder no se'ls atenia suficientment ràpid. A partir d'aquí vam decidir enviar una carta o fer pública una carta oberta a l'alcaldessa, en el sentit que bé, que sabem perfectament que no és competència de cap regidor a nivell local doncs, donar resposta a temes sanitaris, perquè és una competència autonòmica, com tots sabeu, però sí que creiem que des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, s'havia de donar peu una miqueta al diàleg. Doncs, al no tenir resposta, vam optar per aquesta segona via. La segona via va ser escriure una carta als seus representants a la Diputació de Barcelona i també a la portaveu de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya. El nostre equip en el grup parlamentari el que ha fet és simplement demanar quines retallades s'han dut a terme, com han afectat els serveis, quin impacte econòmic hi ha hagut, si hi ha hagut un estudi en aquest sentit, demanar a quin total de població s'està atenent, quantes targetes sanitàries estan vinculades en el CAP de Cardedeu ara mateix, i a partir d'aquí si hi ha previsió de fer alguna retallada més. Totes aquestes preguntes tindran resposta en el termini d'un mes.